Una altra troballa ens porta al Pla del Matà de Balaguer, una zona fora del nucli urbà al marge esquerre del riu Segre. Aquí, arqueòlegs del Museu de la Noguera i de la Universitat Autònoma de Barcelona han descobert una tomba amb una trentena de cossos andalusins de fa un miler d'anys. Busca els peus d'un individu, home de més de 30 anys, que va viure i morir ara fa 10 segles. Està enterrat al Pla del Matà de Balaguer, al costat d'una trentena d'individus més. Els arqueòlegs acaben de localitzar els enterraments d'època andalusina. Els cossos estan enterrats de costat, amb la cara mirant cap a la Meca, com mana el ritus islàmic. Les proves al laboratori permetran tenir molta informació, per exemple, què menjaven. Si era una dieta més proteínica, si feien servir un tipus de plantes determinat o un altre, etc. El projecte d'arqueologia Madina Balaghi, que lidera un equip de 5 dones del Museu de la Noguera i la Universitat Autònoma de Barcelona, permetrà saber i explicar com vivia la gent de Balaguer al segle XI. Podem dir que es tracta d'una maqbara, d'un cementiri molt important, molt gran. Estem de pensar que estem en una ciutat andalusina de grans dimensions. Qualsevol cosa que s'hi faci per nosaltres té una importància molt, molt gran de cara a la difusió i del coneixement. Els arqueòlegs, estudiants i professors aprofiten l'estiu per excavar, perquè tenen temps lliure i perquè les condicions meteorològiques són bones. Per això, aquí al Pla del Matà també es treballa en aquest altre punt, on hi ha uns forns antics de ceràmica. I són elements de ceràmica els que van apareixent. Aquí hem trobat aquest fragment de safa, que és la base d'un gran plat. Al Pla del Matà, de feina n'hi ha per anys. Són 27 hectàrees molt potents, tant que en el món científic se'l coneix com l'Empúries islàmica. Judit Balcells, TV3, Balaguer.